Tots els membres del ple de l'Institut van votar la seva candidatura, que havia estat presentada anteriorment també davant d'aquesta sala pels membres de la secció de Filosofia i Ciències Socials que l'havien votat anteriorment. Per tant, des de l'inici que uns membres de la secció presenten la candidatura en el context de la secció fins a l'elecció passa un període de temps. Un període de temps que pot ser d'un any, un any i mig, podria arribar a dos. Però un cop s'ha produït la votació per part dels membres de l'IEC, el que aquí va passar el 22 de juny de 2015, ja és membre a tots els efectes. A la secció tenim el costum que, un cop ja s'ha produït aquest ingrés, d'organitzar un acte de celebració acadèmic i festiu, que és el que fem avui aquí. Un acte de celebració que ja no és només pels membres de la secció de l'Institut, sinó obert al públic i en el qual hi ha una primera part estrictament acadèmica o fonamentalment acadèmica en què el nou membre, la nova membre, fa una lliçó d'un tema de la seva elecció, una lliçó de la seva especialitat. En aquest cas, Francesc Segura va triar com a tema canvis ambientals i antròpics recents en els sistemes fluvials mediterranis, crònica d'una destrucció anunciada. I en la primera part el que farem és, ella farà aquest discurs inaugural i després la contestarà un membre de la secció, en nom de tota la secció, en aquest cas és el doctor Rosselló com a membre emèrit. Doctora Francesca Segura, quan vulgui, pot començar la seva intervenció. Il·lustríssima presidenta de la secció de Filosofia i Ciències Socials, membres de l'IEC, senyores i senyors, bona vesprada. Avui faig el meu discurs de recepció com a membre numerària de la secció de Filosofia i Ciències Socials i vull agrair als seus membres que m'hagin proposat per a formar-ne part, especialment als geògrafs de la secció per haver valorat positivament el meu treball i en particular vull esmentar a dos membres que són geògrafs físics, el doctor Panareda i el doctor Rosselló. Els dos, per la seva proximitat en la temàtica investigadora, han estat dos referents per a mi al llarg de la meva trajectòria acadèmica. A més, vull manifestar públicament el meu reconeixement al doctor Vicenç Maria Rosselló, que ha estat el meu mestre en el sentit més ample de la paraula. Ha sigut el meu director de la tesina i de la tesi doctoral, però també ha estat un exemple d'honestedat científica i personal. Podia passar molta estona parlant d'ell, però com sé que no li agrada, simplement diré que per a mi sempre serà una persona molt volguda i admirada. Entrant en l'objectiu d'aquest acte, vull començar dient que per a mi és un honor ingressar en aquesta institució, a la que sempre he admirat per la seva tasca de difusió de la ciència en l'àmbit dels Països Catalans. Des d'aquesta institució intentaré complir amb el compromís de treballar per la geografia física, que és el que millor sé fer. Les meves aportacions a l'Institut seran des de la meva especialització. Tota la vida he treballat en rius i especialment en uns rius molt particulars, els rius efímers. Rius secs, torrents, rieres, rambles, moltes denominacions per a parlar de rius poc o mal considerats tant pels gestors com per la societat en general, perquè molt poques vegades porten aigua, però quan la porten convé apartar-se'n. El meu treball ha estat sempre en la frontera de la geografia i he col·laborat habitualment amb professionals de la enginyeria i, per què no dir-ho, amb homes fonamentalment. I cap de les dues coses m'ha suposat un gran esforç. La multidisciplinarietat me la va inculcar el doctor Rosselló i és una de les lliçons més importants que he après. És ben cert que ser dona i geògrafa entre els professionals que gestionen els rius poden ser dos hàndicaps, però al final el més important és marcar-se un objectiu i seguir avançant. El reconeixement de la tasca realitzada i la col·laboració arriben amb el pas del temps i sempre cal anar endavant. Vull dir que ser dona no pot ser ni un mèrit ni un demèrit per a fer investigació o pertànyer a una institució com aquesta, encara que espero que cada vegada en siguem més, però sempre pels nostres mèrits científics i no pas per altres consideracions. Des de la meva tesi doctoral he treballat en rius efímers fent geomorfologia i estudiant les inundacions,
un tema molt rellevant des del punt de vista de les catàstrofes naturals i sobretot pels efectes que té sobre la societat. Tanmateix, des de fa uns anys m'he interessat per les transformacions que han patit els rius al llarg dels darrers segles. Ja quan feia la tesi vaig observar que els rius estaven transformant-se, però en aquell moment no hi havia manera de mesurar amb precisió els canvis detectats. Avui en dia, amb el desenvolupament dels sistemes d'informació geogràfica i els avenços cartogràfics, allò que era inabastable s'ha convertit en una realitat. La meva visió dels rius des de la geografia està sempre diferent de la d'altres professionals, perquè els geògrafs tenim una visió holística del medi natural i en això consisteix la nostra fortalesa. Es preocupa el medi físic, però també considerem les alteracions provocades per l'acció antròpica. En aquest discurs de recepció com a nou membre de l'Institut d'Estudis Catalans oferiré unes reflexions sobre els canvis dels sistemes fluvials al llarg del segle XX. Són consideracions fetes a partir de les meves investigacions recents i en la majoria dels casos són treballs fets en col·laboració amb membres de l'equip de recerca i finançats per diversos projectes. Vaig de per davant el meu reconeixement als companys que habitualment treballen amb mi i sense els quals seria impossible portar endavant aquesta recerca. Els geògrafs entenem els rius com sistemes complexos formats per diferents elements que se relacionen en un equilibri molt delicat. Una conca de drenatge és un espai físic que porta aigua i sediments a un riu i als seus afluents. Considerada com un sistema, té unes entrades d'energia i altres de matèria en forma de pluja i de sediments. Les sortides del sistema són en forma de cabal i sediments, infiltració i evapotranspiració. El cabal i els sediments que surten del riu són les entrades del sistema litoral i, per tant, qualsevol alteració de les conques repercutirà en tant el sistema fluvial com en el sistema litoral. Qualsevol impacte sobre el sistema fluvial, si se supera un llindar, tindrà una resposta que pot estar diferida en el temps i en l'espai. Hi ha una relació molt estreta entre la quantitat de sediments i l'energia que té un riu per transportar-los. El cabal i els sediments poden fluctuar en el temps i en l'espai, la qual cosa fa que el sistema fluvial s'hagi de reajustar a través de l'erosió i de la sedimentació. Si l'energia fluvial és suficient per a transportar la càrrega d'aigua i de sediments, no hi ha ni erosió ni sedimentació. Mentre que si hi ha un increment en el volum o el calibre dels sediments en relació a la potència fluvial, es produeix sedimentació. Per contra, quan la potència fluvial excedeix la càrrega sedimentària, predomina l'erosió. Els rius que tenim avui en dia han patit nombrosos impactes que des del punt de vista conceptual es poden dividir en indirectes i directes. Els primers afecten tota la conca i poden ser difusos, com les oscil·lacions climàtico-hidrològiques i els canvis d'usos del sòl. Els canvis directes són, per contra, molt concrets i es refereixen a les accions antròpiques sobre els caixers. Poden afectar un tram o un punt molt concret. El medi mediterrani ha estat fortament antropitzat al llarg de la història. L'estructura tan particular de les terres que envolten la Mediterrània, conformades per un anell de serres que s'apropen a la mar i només deixen estretes planes litorals, ha fet que al llarg de la història la població s'instal·la tradicionalment prop dels rius, tot intentant beneficiar-se del seu cabal, regadiu i abastiment, i dels seus sediments, sòls més fèrtils que conformen l'espai d'habitatge i de treball. Per tal d'il·lustrar els canvis que han patit les conques, he triat alguns rius arreu dels Països Catalans que ens servirà per a conèixer els impactes i les seues respostes. A Catalunya, el recompte històric d'algunes riuades de les conques del Maresme ens servirà per a il·lustrar les oscil·lacions climàtiques recents, i el delta de l'Ebre per a mostrar les transformacions ocorregudes en els darrers segles com a conseqüència de la construcció de més de 200 embassaments. Al País Valencià, la Rambla de Cervera ens servirà per a il·lustrar els efectes dels canvis d'usos del sòl i de les extraccions d'àrids. El riu Palància i el riu d'Alcoi per analitzar el dèficit hidrosedimentari provocat pels embassaments i les extraccions d'àrids. Entre els impactes indirectes més importants que han patit les conques tenim els canvis d'usos del sòl.
Aquestes modificacions poden actuar en dos sentits totalment contraposats depenent de si incrementen la coberta vegetal o la disminueixen. La desaparició de la coberta vegetal augmenta l'erosionabilitat dels sòls, redueix la capacitat d'infiltració, incrementa les revingudes, acurta el temps de retard i genera cabals màxims molt grans. Entre les pràctiques antròpiques que provoquen aquests efectes hi ha la desforestació i determinades pràctiques agrícoles i ramaderes. La relació entre les revingudes i la desforestació és difícil de provar, encara que hi ha molts autors que propugnen que a les conques mediterrànies l'associació entre ambdós elements és clara. Pel que fa als conreus, el món mediterrani, més de 600 anys d'agricultura han alterat el cicle hidrològic i creat taxes d'erosió molt elevades. La bibliografia suggereix que les ràtios d'erosió són molt altes en zones agrícoles, en particular als conreus de l'olivera, la vinya i el cereal. A l'inrevés, l'increment de la vegetació provoca els efectes contraris. La reforestació natural o antròpica s'ha potenciat com a solució per a disminuir els cabals de revinguda. Per aquest motiu, al llarg del segle XX, les replantacions forestals han ocupat els vessants a mesura que minvava l'aprofitament agrícola. Al llarg del segle XX, l'èxode rural ha potenciat l'abandonament dels conreus. En un primer moment, aquesta pràctica pot augmentar l'erosió, però tot depèn de les característiques de la pluja i del tipus de sòl. Si les pluges són abundants i els sòls faciliten el desenvolupament de la vegetació, a prou penes es produeix erosió. Les terres abandonades sota clima mediterrani i amb precipitacions superiors als 300 mil·límetres són ràpidament colonitzades pel matosà, que amb el temps pot ser substituït pel bosc. En condicions contraris, però, la degradació pot ser màxima. Aquestes transformacions es poden documentar a la conca de la Rambla de Cervera. Durant el segle XX, la població de la conca ha patit una forta davallada, minvant des d'un màxim d'uns 18.000 habitants assolit el 1910 fins a un mínim d'uns 8.000 habitants el 2001. Òbviament, aquests canvis s'han reflectit en els usos del sòl de la conca. El 1946, el bosc i el matosà ocupaven respectivament l'11 i el 33% de la conca, mentre que el 2006 arribaven al 25% i al 42%. Passen d'ocupar un total d'un 44% de la conca el 1946 a un 67%, i aquest increment del quasi el 23% es produeix fonamentalment a costa dels conreus llenyosos i herbàcies de secà, que minven d'un 51% al 27%, perdent un 34% en les 6 dècades analitzades. Tanmateix, probablement el canvi més important de tots s'ha produït a la ramaderia. Aquesta activitat ha tingut una evolució semblant a la de la població de la conca, passant per al conjunt de la província d'uns 400.000 caps d'oví i caprí al 1917, que pasturaven per tot arreu, a uns 152.000 caps estabulats al 2009. No cal ni dir que a principis del segle XX la pressió sobre el territori devia ser superior al que podia suportar. Les fotografies de començaments del segle XX mostren uns vessants conreats fins a les carenes, mentre que els boscos i el matosà eren aprofitats pel ramat i per a fer llenya. Per contra, des de la segona meitat del segle XX, s'observa un increment considerable de la superfície de bosc i de matosà, i els vessants tenen la major coberta vegetal de tot el segle, com a conseqüència de l'abandonament dels conreus i l'estabulació del ramat, tal com es pot veure en aquestes imatges de la conca de la Rambla de Cervera. Les oscil·lacions climàtiques també han afectat les conques mediterrànies. Al llarg del quaternari es van succeir períodes glacials i interglacials, i a menor escala en època històrica s'han produït oscil·lacions climàtiques que han deixat la seva empremta en els sistemes fluvials. La petita edat del glaç va provocar un refredament del clima entre 1350 i 1850 amb importants oscil·lacions tèrmiques. Va ser un període fred i humit que va deixar els vessants nus, la qual cosa va provocar un fort increment de l'aigua i del sediment als caixers. De tot això en resultà una intensificació de les revingudes arreu de la conca mediterrània.
Diferents autors, en analitzar les vingudes catastròfiques i extraordinàries a Catalunya, han trobat 7 períodes d'elevada freqüència, entre 1301 i 2001, associats a les diferents oscil·lacions climàtiques. L'oscil·lació de l'edat mitjana, l'oscil·lació del segle XVI, el començament de l'oscil·lació de la petita edat del glaç, l'oscil·lació de la il·lustració, l'oscil·lació Maldà, l'oscil·lació del final de la petita edat del glaç i l'oscil·lació modernista. A les rieres del Maresme s'han analitzat les riuades esdevingudes entre 1621 i 1990 a partir de la informació recollida per Barrientos i Pomés. Com es pot veure, es poden detectar els màxims 5, 6 i 7. Posteriorment, al llarg del segle XX, les inundacions van disminuir als anys 20 i als anys 40 per a incrementar altra vegada als anys 50 i als anys 70 i davallar novament fins a l'actualitat. A la conca del Palància no tenim un registre tan llarg, però els aforaments del segle XX mostren un gran contrast de freqüència de revingudes entre les dues primeres dècades del segle XX i la resta del segle. La fase 7, l'oscil·lació modernista, s'allarga en aquest riu fins als anys 30, de manera que entre 1920 i 1930 es van produir 25 revingudes i entre 1912 i 1920 van ser 17. Per contra, les dues dècades següents van tenir pocs esdeveniments i la tendència es va mantenir en la resta del segle, malgrat que entre 1956 i 1977 va haver-hi un període amb 10 revingudes, tot i que el riu estava ja embassat. Les aportacions, és a dir, el volum d'aigua anual del riu Palància, també han disminuït al llarg del segle XX. Com es pot observar a la figura, el riu cada vegada porta menys aigua, però la pluja mitjana des dels anys 50 quasi no ha canviat, mantenint-se al voltant dels 510 mil·límetres. Aquestes dades impliquen que aquesta disminució del cabal no respon a causes climàtiques i apunta més bé als canvis d'usos del sòl. A més dels canvis difusos o indirectes esdevinguts a les conques fluvials, els caixers dels rius també han patit impactes de manera directa. Es tracta d'afeccions produïdes a les lleres del riu per tal d'aprofitar els recursos d'aigua i sediments o bé d'obres que malden per controlar les revingudes. Entre les diverses actuacions que afecten els rius, en destacarem els embassaments i les extraccions d'àrids per ser les més nocives per a la destrucció dels caixers. Com és ben sabut, els embassaments es construeixen per obtenir beneficis, però aquestes infraestructures comporten efectes nocius sobre els sistemes fluvials i litorals, atès que el dèficit hidrosedimentari es transmet d'un a l'altre. Les repercussions morfològiques i hidrològiques d'aquestes infraestructures afecten amunt de l'embassament, a l'interior de l'embassament i avall de l'embassament. Aigües amunt es produeix sedimentació que es propaga a l'interior del vas fins a arribar al rebliment total. Avall de la presa, l'aigua clara, carregada d'energia i sense sediments, erosiona el caixer per proveir-se de material i es produeix una forta incisió. A més, les alteracions hidrològiques consisteixen en la reducció dels cabals de base, l'alteració del règim i fluctuacions artificials dels cabals circulants. D'altra banda, la manca de crescudes permet el creixement de la vegetació que envaeix els caixers. Al riu Palància, la construcció de l'embassament del Regajo ha invertit el règim natural del riu, canviant els períodes d'aigües altes i aigües baixes. En règim natural, el riu tenia aigües altes de primavera i tardor i un estiatge a l'estiu. L'embassament ha regularitzat el cabal, mantenint-lo al voltant de la mitjana anual, emmagatzemant les aigües altes per abocar-les a l'estiu, que era el moment de l'estiatge, invertint d'aquesta manera el règim. Les rescloses també constitueixen trampes sedimentàries que interrompen la continuïtat del transport, causant canvis morfològics en sectors d'avall, així com en els ecosistemes deltaics i costaners. La reducció del gradient de la llera, afegit a l'ascens del nivell de base, redueix la capacitat de transport aigües amunt, amb la consegüent sedimentació. El rebliment del bas pot arribar a ser total, especialment a la conca mediterrània,
on les taxes d'erosió són elevades. I un bon exemple seria l'embassament d'Els, que en 10 anys pràcticament estava quasi reblert. A la Confederació Hidrogràfica de Xúquer, la proliferació d'embassaments implica que dues terceres parts del territori, que és la zona ratllada, no aporten sediments al sistema litoral, atès que queden retinguts als embassaments que hi ha en tota la Confederació. D'altra banda, Cobo, a la Confederació del Xúquer, analitza quins embassaments i va estimar que al 2003 el conjunt d'embassaments de la conca havien retingut 188,3 hectòmetres cúbics. En el cas del Palància, l'embassament del Regajo, que havíem nomenat, un embassament petit que no arriba als 7 hectòmetres de capacitat, en 20 anys havia acumulat 326.000 metres cúbics. En el cas de la Confederació de l'Ebre, el mateix autor estima que en 20 embassaments analitzats, al 2003 se n'havien reblert en total 917,5 hectòmetres cúbics. En concret, els que més sediments havien retingut eren Mequinensa i Ribarroja. En definitiva, alguns autors opinen que els 200 embassaments que hi ha al conjunt de la conca i, sobretot, la construcció de Mequinensa i Ribarroja ha produït una disminució del 99% de la càrrega sedimentària que queda retinguda als vasos dels embassaments. Les conseqüències de l'extracció d'àrids a la llera estan relacionades amb la manca de sediment per al transport. Quan és massiva, es produeix un desequilibri entre l'aport de sediment i la potència del riu per a transportar-lo. L'excavació provoca un canvi de pendent que fa augmentar la potència del riu i, en conseqüència, incrementa l'erosió. El riu s'encaixa per erosió remuntant, la qual cosa provoca la migració de nip points o punts de trencament del pendent. El riu tracta de recuperar el seu perfil d'equilibri provocant erosió amunt i avall del punt d'excavació. Alhora, el sediment erosionat amunt es diposita al forat excavat en un intent del riu per regularitzar el seu perfil. Més avall de la zona afectada per l'extracció, també es deixen sentir les conseqüències. La manca de sediment implica que el cabal té un excés d'energia que compensa erosionant la seva pròpia llera i les seves ribes en un intent de carregar-se de sediment. A la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, les explotacions d'àrids afecten la majoria dels barrancs amb un ritme desigual d'extracció. La tendència recent al descens dels volums extrets no pot pal·liar en pocs anys la minva de sediment a les lleres que s'ha produït al llarg del temps. Alguns estudis fets per al conjunt de les rieres del Golf de València ponen de manifest la sagnia que han patit algunes rambles, com per exemple la Rambla de Cervera, amb més de 6.000 metres cúbics estrets per quilòmetre. O el Palància, que encara que en aquest gràfic només té 1.800 metres cúbics per quilòmetre de sediments estrets, si se li sumen els 50.000 metres cúbics extrets recentment i els 325.000 metres cúbics retinguts a l'embassament del Regajo, aleshores aquesta conca arriba als 6.042 metres cúbics per quilòmetre i és una de les més perjudicades en termes de dèficit sedimentari. Però com responen els rius a tots els impactes que han patit? Les conques de drenatge, en tractar-se de sistemes, responen als canvis adaptant-se a les noves condicions ambientals. Per aquest motiu, a partir de la segona meitat del segle XX, els caixers observen uns canvis com ara l'estretiment, la incisió generalitzada i la invasió de la vegetació. L'estretiment del caixer és una de les respostes més importants i contrastades en tot el món i a la Rambla de Cervera podem trobar un bon exemple. L'amplària mitjana mesurada a l'any 46 de la Rambla era de 214,6 metres, mentre que al 2009 era de 67,6 metres. En definitiva, s'havia produït una reducció de l'amplària del caixer d'un 68%. Una altra de les respostes dels caixers a l'alteració és la incisió fluvial. El dèficit sedimentari produït pels canvis d'usos de la conca, l'extracció d'àrids i la construcció d'embassaments provoca una manca de sediments a la llera i un excés de potència de l'aigua. El riu tracta d'obtenir la seva càrrega sedimentària tot excavant la llera i regularitzant el seu perfil. Aquest efecte també s'ha detectat arreu del món i, en concret, a la Rambla de Cervera, la incisió mitjana entre 1946 i 2006 va ser de 3,5 metres.
encara que en alguns llocs el riu s'ha encaixat fins a 7,2 metres. Els efectes directes de la incisió impliquen l'erosió basal dels ponts i la seva ruïna. En els pilars dels ponts, el dèficit hidrosedimentari se suma a l'erosió local provocada per l'ajust hidràulic. Un bon exemple dels efectes sumats en seria la Rambla de Cervera, on la incisió de més de 7 metres en aquest punt va provocar la caiguda del pont en la riuada de l'any 2000. Els canvis morfològics esmentats i la disminució de les revingudes han afavorit la invasió de les lleres dels rius per part de la vegetació. El control de les revingudes en disminuir la freqüència i la magnitud, cosa que implica pèrdua de capacitat per a modelar la llera fluvial i, en conseqüència, la vegetació se n'apodera del llit. Els rius s'han convertit en autèntics corredors de vegetació, però per contra han deixat de ser-ho per a l'aigua i els sediments. El cas del riu Serpis, amb un embassament, el de Beniarrés, construït a l'any 1958, representa bé els efectes de manca d'aigua i sediments que regnen als rius actuals. Al 1946, els canals de Graves i les Barres ocupaven prop del 60% del caixer actiu, mentre que un 25% d'aquest caixer eren conreus i zones amb vegetació esclarissada. I per contra, al 2012, la situació s'havia invertit i la vegetació esclarissada ocupava un 60% de la llera i la densa un 27%, la qual cosa dona idea de l'atapeïment de la vegetació en aquest riu, que per això l'any 2012 està pràcticament tot pintat de verd. Però tot el que passa als rius es transmet al sistema litoral, atès que les sortides d'aigua i sediments del sistema fluvial constitueixen les entrades del sistema litoral. La manca d'aigua i sediments afecta greument les costes, que acaben retrocedint pel dèficit sedimentari i per la pujada del nivell de la mar. El cas del delta de l'Ebre reflecteix molt bé aquesta situació. La cartografia històrica de finals del segle XIX mostra un delta molt diferent de l'actual. El delta del mapa de Francisco Coello, de 1858, té una superfície d'uns 307 km quadrats amb les fletxes del Fangar i la Banya, amb una àrea inferior a l'actual. El delta actual és el que està dibuixat en aquest mapa amb una línia roja discontínua. El mapa de Rafael Pardo de Figueroa, de 1887-1890, mostra un delta més desenvolupat i una forta acreció dels ganxos del Fangar i de la Banya, que s'assemblen prou a la forma actual. Es tracta d'un delta progradant amb un lòbul de forma apuntada a la desembocadura que es pot observar encara a la fotografia aèria de 1956. I en aquesta fotografia s'observen també uns ganxos d'unes dimensions molt semblants a les actuals. A partir de 1970, però, s'inicia una fase erosiva que continua fins a l'actualitat. La desembocadura ha perdut la seva forma apuntada, adoptant una forma més arredonida i semblant a la del mapa de Coello de 1858 i afirmant la desembocadura septentrional. Els ganxos augmenten la seva superfície creixent cap a l'oest, tancant parcialment les badies del Fangar i dels Alfacs. L'anàlisi de les línies de costa del delta entre 1890 i 2012 ens dona una visió a llarg termini de la seva evolució, amb tendències diferents segons els sectors. El major retrocés s'ha produït a l'antiga desembocadura i a la cara externa de les fletxes. En aquest període, la fletxa septentrional s'erosiona més que la meridional i ambdues pivoten cap a la costa amb processos erosius que es compensen en la seva cara interna associats normalment a episodis de temporals. La creació del delta es localitza a la cara interna dels ganxos. L'erosió del delta no és uniforme, ja que disminueix la superfície de la plana deltaica, però els sediments erosionats van a parar als ganxos de les fletxes que creixen de manera més o menys contínua. Així doncs, la superfície total del delta no ha sofert canvis dràstics des dels anys 70, però sí que s'ha produït una redistribució dels sediments que arriben al delta.
La manca de sediment provoca una disminució de la planura deltaica i el creixement dels ganxos, posant de manifest els efectes de la subsidència i la pujada del nivell del mar. Durant el darrer segle, la taxa mitjana d'ascens eustàtic s'ha estimat entre 1 i 2 mil·límetres a l'any i el volum anual de sediments necessari per a compensar-la en 2 milions de metres cúbics anuals. La taxa de subsidància s'estima en uns 5 mil·límetres anuals i el volum necessari per a compensar-la seria de 1.300.000 tones a l'any. Tanmateix, l'aport sedimentari ha canviat molt des de finals del segle XIX, on s'estimaven uns 25 milions de tones a l'any, fins a l'actualitat, on només arriben 0,15 milions de tones a l'any. La destrucció del delta, doncs, a llarg termini està en marxa. A partir dels exemples esmentats, podem concloure que al llarg del segle XX s'han produït una sèrie de canvis directes i indirectes a les conques fluvials. Les condicions hidrosedimentàries de la primera meitat del segle XX són molt diferents de les actuals. Entre finals del segle XIX i 1950, les conques fluvials tenien una càrrega sedimentària i unes grans revingudes associades a les condicions climàtiques de finals de la petita edat del glaç. Al moment de màxima població rural, els vessants són fortament sobreexplotats per la ramaderia i l'agricultura, la qual cosa produeix uns caixers fortament gradacionals i uns corredors molt actius on les revingudes netegen de forma sistemàtica la vegetació. Els rius Braide de principis del segle XX són formes relictes en equilibri amb les condicions climàtiques i erosives que potenciaven una gran càrrega sedimentària i elevats cabals. Aquestes característiques es poden reconèixer encara a les fotografies aèries dels anys 50. A partir d'aquesta data, les reforestacions, la construcció de preses, l'extracció d'àrids, la desaparició de la ramaderia extensiva i l'abandó de l'agricultura ha canviat les condicions ambientals de les conques i han provocat un fort dèficit hidrosedimentari. La resposta dels caixers a aquests impactes ha estat l'estretiment, la incisió i la invasió de les lleres per part de la vegetació, tal com es pot veure en aquesta seqüència de la mateixa zona de la Rambla de Cervera entre 1946 i 2016, passant d'una rambla ampla, plena de graves i sense vegetació, a una rambla molt estreta, conquerida totalment per la vegetació i pels camps de conreu. Pel que fa a les costes, el dèficit hidrosedimentari dels rius ha afavorit l'erosió, i han desaparegut moltes platges. La situació s'agreuja en el cas dels deltes, on l'erosió se magnifica per la conjunció de la subsidència, la pujada del nivell de la mar i la mancança de sediments. Fins aquí hem parlat dels impactes que han patit els rius al llarg del segle XX i de les respostes dels caixers. Tanmateix, quines són les perspectives de futur? En la majoria dels nostres rius, la gestió administrativa ha consistit en tractar els cabals i els sediments com a recursos, que s'han aprofitat fins a l'exhauriment i mai s'ha considerat la funció mediambiental dels rius. Com en altres aspectes de la vida quotidiana, les normatives de la Unió Europea marquen la política de la gestió dels rius. La Directiva Marc de l'Aigua obliga els països membres a restaurar els rius per tal d'aconseguir un bon estat ecològic. Tanmateix, en el món mediterrani i en particular en els rius efímers, aquest objectiu és difícil de complir. A partir de la implantació de la Directiva Marc de l'Aigua, les confederacions s'han vist obligades a dissenyar programes de restauració per tal de recuperar els rius. A l'hora d'emprendre una restauració, cal considerar l'evolució de la conca, perquè és molt probable que en alguns casos s'hagi arribat a una fase irreversible. Els rius dels anys 50 i 60 no tornaran a captenir-se igual, perquè la conca i els caixers no són els mateixos. Per això no pot ser una excusa per a seguir destrossant-los. Més bé, cal facilitar l'adaptació del riu a les noves condicions medioambientals i trobar la manera de recuperar-ne la funcionalitat. Probablement cal donar un tractament diferent a les accions indirectes sobre la conca que a les directes sobre el caixer. Les oscil·lacions climàtiques existiran sempre i en bona part són naturals i incontrolables. Els canvis d'usos responen a un model econòmic de cada època i, per tant, a escala de dècades són irreversibles.
Per contra, les accions directes sobre els caixers són més fàcils de controlar. Els embassaments no es poden tombar, encara que hi ha països on ho fan, però sí que es pot exigir que retornen els sediments als caixers perquè els rius es transporten. Pel que fa a l'extracció d'àrids, s'ha de prohibir perquè és una sagnia directa i contínua que el riu no pot reparar, ateses les fortes limitacions sedimentàries. Si no es tenen en compte aquestes qüestions i no es dona un tractament integral i sistèmic a la restauració, aquesta està condemnada al fracàs i difícilment perdurarà. Cal trobar, per tant, un equilibri en la gestió dels rius, però atès que durant moltes dècades ha predominat l'acció antròpica sobre la conservació de la natura, pot ser arribat el moment d'invertir els processos. Conservar els rius en bon estat no és només una qüestió romàntica. En una societat on l'economia ho domina tot, cal valorar els beneficis ambientals que proporcionen els rius i les despeses econòmiques que genera la pròpia explotació inadequada dels recursos. L'extracció d'àrids n'és un bon exemple. Amb molt poca inversió s'aconsegueixen grans beneficis privats. Tanmateix, les conseqüències, soscavament i caiguda de ponts, erosió a la costa, les paguem dels pressupostos públics. Beneficis privats i despeses públiques. En definitiva, cal tenir una visió dels rius més naturalista i exigir una gestió sistèmica i integral de les conques, que pot ser fins i tot siga més barata i rendible que les obres estructurals. Cal deixar que els rius complisquen la seva funció mediambiental, que no és altra que transportar aigua i sediments. Dos funcions sense les quals els rius no són rius, però que avui en dia cal reivindicar. Fins així la meva lliçó i moltes gràcies per la seva atenció. Moltes gràcies, Francesca, per aquesta lliçó. Ara contestarà en nom de tota la secció el doctor Vicenç Rosselló, membre emèrit de la secció de Filosofia i Ciències Socials, també de l'àrea de Geografia. Doctor Rosselló, quan vulgui. Senyora presidenta, col·legues, senyores i senyors, amigues i amics, tinc la satisfacció d'haver impulsat la incorporació a aquesta acadèmia d'una segona persona procedent de la pagesia, que té una cosmovisió diferent de nosaltres, els urbanites predominants. Na Francesca Segura i Beltrán nasqué a Xert, poble del Maestrat, deu ser un dels darrers alfabèticament dels municipis valencians, a només 20 quilòmetres de la ratlla amical del riu de la Sénia. Això li confereix una visió central catalànica, com la meva, dels nostres països innominables. La nostra catedràtica de Geografia Física de la Universitat de València ha donat proves tangibles de ser, a més de dona ferma i exigent, com haureu pogut comprovar, una investigadora conscienciada en la unitat de la geografia com a ciència d'interrelacions. Ha treballat, sobretot, d'una manera multidisciplinària, total o totalitària, ara en diuen holística, i també, però no ho practica ningú, holístic no ho practica ningú. Com es diu ara, sobretot d'una manera disciplinària, multidisciplinària, i també avançant des d'una frontera que té molt a veure amb la dinàmica de fluids, una de les branques més envitricollades de la física. La clàssica distinció entre geografia física i geografia humana ha acabat per trontollar perquè l'home contemporani
i possiblement el paleolític en menor escala, ha esdevingut un agent geomòrfic de primera categoria, no omnipotent quan tracta d'imposar-se a la natura, però sí capaç de modificar-la substancialment. Dos o tres mil·lennis d'agricultura que implica desforestació, artigament, llaurances, moviments de terra, erosió provocada, etc., s'ajunten als nostres països a canalitzacions, pavimentacions de milers de quilòmetres quadrats, sobretot urbanes, impermeabilització, rebliments, d'armunts. Cada dia hi ha menys terres no colonitzades, que vol dir pertorbades, subvertides per l'homo sapiens, que no sempre es capté com a tal. L'ambient antropitzat que ha esmentat la meva antecessora en l'ús de la paraula és el quadre en què es desenvolupen la majoria de processos físics i hidràulics que són els que ens ha presentat. La dedicació de la recerca als rius secs, efímers, espasmòdics, jo diria espasmòdics o esporàdics, les Rambles és gairebé cosa de la fi del segle passat i de l'actual, i a l'estat espanyol ha estat ben poc cultivada. La nostra hidròloga, companya de secció, ha arribat a ser especialista en revingudes i inundacions. La seva participació al PATRICOVA, Pla d'Acció Territorial sobre la Prevenció de Riscos i d'Inundació, AI, a la Comunitat Valenciana, i en l'estudi de Rambles i Rius Trenats, Obraidet, ho demostra. Els exemples que ha duït del Principat, del País Valencià i de les Illes que estan en la publicació ho confirmen. De tot el que ha escrit i dit, en remarcaria alguns punts que suposo que us hauran sobtat. Per exemple, que la decantada trilogia mediterrània, un invent dels geògrafs francesos, és tan erosionadora com la ramaderia. Que el paper protector del bosc, justificant de tantes reforestacions, ha estat discutit i revisat. Que l'opulent i fàcil negoci de l'extracció d'àrids de balleres dels rius i les rambles ha estat una plaga incontrolada, que ens costa diners, que els sediments, tarquim i reble, acumulats en les rescloses, resulten d'una violència a la natura. Ja ho sabíem, els valencians, al comprovar l'estat dels embassaments antics de Maria Cristina, Isber, Elda, Tibi o Elx, que ha sortit fotografiat. Altrament, han estat demostrats els actuals estretiment i incisió dels caixers fluvials provocats pel règim actual que per raons antròpiques i climàtiques ha canviat força. Les platges minven, com demostren les velles talaies costaneres del segle XVI i XVII en majoria, amenaçades o desaparegudes del tot per manca de sediments i per la pujada incessant del nivell marí. Una llei de costes de 1988, rebaixada el 2013 i conculcada sovint, havia reservat un espai prudencial per a l'evolució futura, però l'ocupació residencial s'ostina, de facto, en un desafiament inútil, sempre a costa dels contribuents. El delta de l'Ebre minva i es remodela per falta de sediments, com heu vist, i de cabal.
que pot condemnar-lo a la desaparició. Un darrer aspecte que em plauria de remarcar és el de la restauració dels rius empresa pels nostres enginyers que no contents en canalitzar-los, malden per conservar-la, el que diuen ells, estat natural, en operacions estètiques que no consideren l'acomodació espontània dels aparells hidràulics a les condicions antròpiques i climàtiques del Dolça Sagarras. Això és el que tenia jo que remarcar de la seva intervenció. Moltes gràcies per la vostra presència. Aplausos.